connexió amb el títol general de la trobada sobre l'ànima europea, ve a conseqüència que a mi em sembla que Europa és sobretot una mena de tensió, una mena d'articulació difícil, però realment fecunda i rica entre el cristianisme o el judeocristianisme i la filosofia. Aquest és el punt de partença i el que faré, ja ho veuran, o ja ho veureu, té a veure amb aquesta tensió entre judaïsme i judeocristianisme i filosofia. I després hi ha una altra consideració que també actua com a pressupòsit, que ja vull explicitar, que és que em sembla que hi ha alguna cosa del cristianisme que potser és la seva veritat o en tot cas un dels seus nuclis, si és que en té més d'un, que no és el nucli d'una religió, sinó que és una cosa que descobreix també la veritat de l'home. És a dir, que no és una qüestió només de creença, sinó també de mirada atenta sobre la realitat. Bé, doncs, amb aquests dos pressupòsits, o amb aquests dos punts com a preliminars, enceto l'exposició. Té bàsicament dues parts, una que respon a la primera part del títol sobre això de la intempèrie metafísica i l'altra sobre l'essència de la paraula. Totes dues, ja veureu, connectades. En primer lloc, doncs, això què vull dir amb intempèrie metafísica. Potser, segur, simplificant una mica, es podria afirmar que hi ha dues grans metàfores de la condició humana, dues grans metàfores. Una d'elles és la del desert i l'altra és la de l'oceà, El que voldria explicar és que la veritat es decanta cap a la imatge del desert. Totes les superfícies, fins i tot la superfície de l'oceà, és desert. Totes les superfícies donen peu, conviden al desert. És a dir, aquesta mena de situació sobre un horitzontal i sota el cel. Hi ha com una mena d'I, l'home seria com una I que uneix la terra amb el cel. I això és el que dona l'oceà, perdó, el desert, sobretot. Aquesta mena de superfície que està sense cobertura, que fa que la vida estigui al descobert. Per il·lustrar això, i també per donar voltes ja a una cosa que té a veure amb la precarietat d'aquesta situació precisament perquè és sobre el desert, és a dir, sobre la superfície a la intempèrie, doncs és precària, és una situació difícil, és una situació que no té seguretat. Doncs per il·lustrar això em referiré a una cosa que va succeir, que segur que molts de vosaltres coneixeu, de vostès coneixen, que és una polèmica que va tenir Freud amb un literat que es deia Romain Rolland. I tot va venir a conseqüència de la publicació que va fer Freud d'un llibre, d'un dels seus primers llibres, que era justament sobre religió, sobre la creença religiosa. La polèmica va anar així. Freud publica un llibre que es diu El futur d'una il·lusió, referint-se ja a la religió, a la creença religiosa. I allí, en aquest text, Freud explica que ja amb el seu estil propi, que totes les creences i les idees que hom té tenen una gènesi. Llavors, el que fa en aquesta ocasió és veure la gènesi de la creença religiosa. Quina és la gènesi de la creença religiosa? I llavors,
Diu coses com aquesta, cito: les religions són il·lusions, realitzacions dels desitjos més antics, intensos i més urgents de la humanitat. Les creences religioses no és que siguin una cosa absolutament artificiosa, casual, sinó que responen realment a desitjos molt forts, molt intensos, molt originaris. Continua dient: Déu és la superació del Pare i la necessitat d'una instància protectora és l'arrel de la necessitat religiosa. Aquesta és la tesi, bàsicament, de Freud en aquest llibre. És a dir, que la necessitat d'una instància protectora és l'arrel de la creença religiosa. Aquesta tesi. Llavors, dic, el que fa és un estudi de com aquesta experiència ja es dona amb la infantesa, en la relació amb els pares, i hi ha la variació sobre la mancança d'aquesta empara que fan els pares. Bé, continuo citant, diu: la gènesi de l'actitud religiosa pot ser traçada amb tota la seva claredat fins a arribar al sentiment de la desemparança infantil. O sigui, l'experiència clau, l'experiència que està a l'arrel de la religiositat, és el sentiment de la desemparança infantil. Això és el que manté Freud en aquell moment. Doncs bé, quan a cap d'uns anys, sembla que a començaments dels anys 30, publica un altre llibre, el mateix Freud, aquesta vegada amb el títol El malestar en la cultura, que és una obra que es va donar bastant a conèixer. El que fa Freud és, al començament, les primeres pàgines, que paguen la pena de ser llegides, el que fa és reproduir aquesta polèmica que ara els explicaré. Ell diu, resulta que jo, això ho diu el malestar de la cultura, diu, fa uns anys vaig publicar El futur d'una il·lusió. I, havent publicat aquest llibre, amb aquesta tesi que acabo de recordar, doncs un amic meu, que es diu Romain Rolland, que ja havia guanyat el Premi Nobel, és a dir, un home del món de la cultura, reconegut, em va enviar una carta, en la qual em deia que havia llegit el llibre, que li havia agradat, però que trobava a faltar una cosa. Trobava a faltar una cosa que ell, Romain Rolland, anomenava sentiment oceànic. Sentiment oceànic. Rolland, aquest escriptor, compartia amb Freud que la religió és una il·lusió, però no estava d'acord amb el diagnòstic que feia Freud, segons el qual l'arrel última d'aquesta creença religiosa fos el sentiment de la desemparança infantil. Segons Rolland, l'arrel última d'això tenia a veure amb quelcom que podríem anomenar sentiment oceànic. Jo crec que realment l'expressió és afortunada, és una expressió molt plàstica, sentiment oceànic. Ja s'intueix què es vol dir, o es comença a intuir, si més no. I Freud explica què vol dir el seu amic, perquè ell ja ho veu, què vol dir el seu amic amb això de sentiment oceànic. El que vol dir bàsicament és una experiència de pertinença a una globalitat, a una totalitat. És a dir, estar a l'oceà, en aquest cas el sentiment oceànic, no és estar navegant, sinó estar submergit, estar dins d'una totalitat. És a dir, aquesta cosa que podríem anomenar potser m'estic avançant dient això, però un pèl més panteista, aquesta experiència d'immersió en un tot, que seria com un tot diví, en tot cas seria el tot, valgui la redundància, i al marge del tot no hi ha res. Doncs aquesta experiència de la pertinença a la totalitat seria, segons en Rolland, l'arrel de l'experiència religiosa. Freud el descriu molt bé i després de descriure'l diu que tanmateix ell aquest sentiment no l'ha tingut, o aquesta experiència no l'ha tinguda. I en tot cas, si més o menys la pot reproduir, entén que aquesta experiència de pertinença al tot
és secundària si es compara amb l'experiència del desemparament infantil. Aquesta és una mica la cosa que em serveix de punt de partida. A mi aquesta temàtica em va venir donada perquè estava llegint a un historiador francès de la filosofia antiga, que també és força conegut, que es diu Pierre Hadot. Quan ell fa la seva autobiografia intel·lectual, doncs diu que quan era jove va tenir aquesta mena de sentiment oceànic, i llavors una cosa em va portar a l'altra. Ho dic a peu de pàgina, però resulta que Pierre Hadot atorga efectivament molta importància a això, i la polèmica que té arran d'aquesta qüestió de la cura de l'ànima amb Foucault està centrada en part en aquest punt. És a dir, Hadot considera que Foucault, quan parla de la cura de l'ànima en els antics, no dona prou importància al fet que els antics, només en part, però en tot cas sí en part, tenien en compte aquesta pertinença al tot. Aquí hi ha un punt una mica enrevessat, perquè Hadot reconeix que aquesta experiència oceànica no és massa judeocristiana i no és tampoc gaire grega, tot i que una mica més grega que judeocristiana és. I aquesta mica més és el que fa que tingui aquesta polèmica molt interessant amb Foucault. El cas és que Freud, torno enrere, Freud el que diu és que ell aquesta experiència no l'ha tingut i que veu que aquesta experiència no és només una qüestió, diguem-ho així, estrictament de vivència fonda, sinó que està barrejada amb un element intel·lectual. És a dir, ja hi ha una elaboració intel·lectual. Això un pot dir, sí, sentiment oceànic, però no és tan immediat. Ja hi ha una mediació que paga la pena de ser tinguda en compte. A mi em sembla que aquesta polèmica amb Freud és interessant perquè diria que l'ànima europea està més en Freud, o sigui, està més en aquesta cosa de la desemparança infantil. És a dir, jo crec també, com Freud, que l'arrel de l'experiència religiosa és quelcom relacionat amb el desemparament. El que passa que no només infantil, però això ja també ho sap ell, que no és només la desemparança infantil la que compta, sinó la desemparança en general, la manca de protecció, de resguard, o també diríem en un sentit ja una mica més conceptual, la manca de sentit, la manca d'escalfor. Bé, doncs, per fer un pas més, com que dèiem que això ja apunta a un element intel·lectual, jo crec que el text que paga la pena molt de tenir en compte a l'hora d'entendre què significa això de la totalitat, aquest sentiment oceànic, que de fet és la totalitat en filosofia, la totalitat, l'obra que cal tenir en compte és la d'un filòsof jueu que es deia Franz Rosenzweig, que a començaments del segle XX va escriure un llibre que es deia L'estel de la redempció, l'estel de la redempció, l'estel jueu, ja se sobreentén, l'estel de la redempció. És un llibre molt complicat, però normalment suggerent i ric, que té un inici. Rosenzweig deia que els llibres han de començar amb la cosa més gruixuda, no calia fer esperar el lector, sinó que ja d'entrada li havies de dir el més fort que tu creies que havies de dir. Doncs realment les primeres pàgines són extraordinàries. Les dues o tres primeres pàgines són genials. I justament el que fa Rosenzweig és descriure el moviment conceptual que fa la filosofia. La filosofia vol dir el pensament. El pensament és dir, què fa el pensament? Doncs, clar, diu, cito, la filosofia enganya el mortal perquè ell, ho llegiré encara que no sigui, l'home se sap mortal i ha de suportar la por a la mort.
una por de la qual, encara que ho vulgui, no es pot deslliurar, que ara es troba en el moll de l'os de la condició humana, de la situació terrenal, i per tant ha de suportar-la. Tota l'estona Rosenzweig repeteix aquest ha de, no pot desempallegar-se'n, ha de suportar aquesta por. És en aquest escenari on fa acte de presència la salvació filosòfica. Diu, la filosofia enganya el mortal, l'home, a propòsit d'aquest ha de, entrenar al voltant del terrenal el fum blau del pensament del tot. Té aquesta manera de parlar una mica de vegades amb imatges. La filosofia el que fa conceptualment és escampar una boira blava, i ja se sap que quan cau la boira tot s'homogeneïtza, o sigui, tot es veu igual, perquè justament la boira fa aquesta funció. Doncs la filosofia conceptualment aconsegueix, no tota filosofia, òbviament, ell està pensant sobretot en la filosofia idealista, però això es pot estendre. Doncs diríem que hi ha un tipus de pensament que el que fa és conceptualment fer baixar una boira i aconseguir que tot quedi integrat en el tot. Llavors diu, car certament un tot no ha de morir i en el tot res moriria. Un cop tot tancat en el capoll d'aquesta boira, la mort quedaria certament engolida, si bé no en la victòria eterna, si en canvi en la nit una i universal del no res. És a dir, que la filosofia del tot aconsegueix treure del damunt la por a la mort, perquè de fet dissol la mort. La idea és que si hi ha una totalitat, la mort no existeix, perquè la mort vol dir realment l'acabament d'una cosa, l'acabament d'algú. I en la totalitat no hi ha cap algú. En la totalitat només hi ha parts d'un tot. I per tant, el que hi ha és moviment o transformació de les parts. Però una cosa és la transformació de les parts de la totalitat i una altra cosa és la mort d'algú. En la totalitat, doncs, la mort no tindria cap mena de cabuda i per tant s'entén que la gent ja no hauria, és a dir, la gent, si pensés bé, ja no hauria de tenir por. Tanmateix, afegeix Rosenzweig en aquestes pàgines, diu, malgrat la lloable intenció consoladora de la filosofia, amb la seva boira integradora, roman l'angoixa del mortal, que sense pal·liatius continua a la trinxera del món. L'angoixa de l'home que tremola, diu Rosenzweig, l'angoixa de l'home que tremola davant de la picada d'aquest agulló desmenteix sempre rigorosament la mentida pietosa, compassiva de la filosofia. És a dir, que per molt ben entrenat que estigui aquest discurs conceptual, doncs al final la situació no es deixa dominar i el crit de l'home es manté com a tal. I per tant continuem estant en aquesta situació de desert. Tot i aquesta experiència, jo diria que és radical, doncs com que efectivament el pensament filosòfic i teològic ha treballat en línies distintes per aconseguir propostes consoladores, doncs s'ha de tenir en compte també aquells moments en els quals hi ha hagut sacsejades fortes que aquestes propostes que han fet que aquestes propostes caiguessin. Això de Rosenzweig que acabo de citar és sens dubte una d'elles, però després ja abans hi ha tota la sacsejada de Nietzsche que fa contra aquesta pretesa unitat que forma part de la filosofia, la unitat teleològica que diu ell, és a dir, que el món, que la naturalesa, que la història tingui sentit, això és una cosa que per a nosaltres ja no és evident. Doncs jo crec que aquest per a nosaltres és europeu. O sigui, per aquesta tensió europea mai ha estat evident que hi hagi una unitat dotada de sentit. Tot i que fins i tot en el si de la teologia cristiana hi hagi hagut la força indiscutible de la filosofia de la història. O sigui, tot i l'enorme força de la filosofia de la història d'arrel en bona part agustiniana i paulina finalment, jo diria que fins i tot
tenint en compte aquesta força, la gent, aquesta tensió de l'ànima europea ha fet que la gent visqui en la intempèrie, sortosament. Bé, a això la filosofia contemporània hi ha afegit un punt que esmento, i amb això ja passaria a la segona part, un punt que és rellevant, que és la qüestió del que s'ha anomenat el nihilisme. El nihilisme, en el fons, és una experiència, no és una posició teòrica, és una experiència. La posició teòrica sorgeix d'aquesta experiència. El nihilisme és l'experiència del no-res, del domini del no-res. No només del no-res, també és l'experiència de la manca de sentit. Són dues coses que es complementen una amb l'altra. Nihilisme vol dir no-res, sí, és l'experiència del no-res. Però també vol dir manca de sentit. I resulta que l'etimologia aquí va bé. Una vegada em va dir un professor que si anava bé l'etimologia l'utilitzaves i si no, no l'utilitzaves. Llavors, si va bé l'utilitzes. Nihil resulta que, a banda de voler dir no res, encara una arrel més antiga, o sigui, nihil porta una arrel encara més antiga, que és nihilum, que significa sense fil, no ilum, sense fil. I resulta que es veu que el nihilum aquest servia per indicar el fil, aquella mena de fil que uneix el pèsol a la tavella. Aquell fil que uneix el pèsol a la tavella, això és l'ilum. I això és interessant perquè llavors vol dir el nihilum de nihilisme no vol dir només no res, sinó sense fil. I fil, justament, el fil que uneix el pèsol a la tavella. És a dir, que aquí hi ha tot el tema de la relació. El lligam és la... De fet, el lligam, que també es deia aquest matí, és la religió, però és també la relació d'una cosa amb l'altra. I perdre el fil és perdre l'orientació. Per això també el sentit... Per això aquesta cosa que el nihilisme s'identifica de vegades amb la pèrdua de sentit o amb la manca de sentit. Sense relació, sense punts de referència i relació amb aquests punts de referència, es perd el fil, literalment es perd el fil. Bé, en tot cas aquí no m'hi vull entretenir gaire, simplement això ho deixo apuntat. El que volia dir és que l'experiència nihilista és també de totalitat, en un cert sentit. I aquesta experiència nihilista d'una totalitat buida, d'una totalitat sense cap mena de relació, s'hi afegeix una altra experiència contemporània o una altra experiència tematitzada contemporàniament, que és l'experiència de les coses plenes, de la cosa excessivament plena. I no només excessivament plena, sinó homogènia, l'experiència de l'homogeneïtat. Aquesta experiència de l'homogeneïtat és la que, en certa mesura, ha tematitzat Levinas amb una expressió afortunada que és la de il y a, en francès. I el que se subratlla aquí és el domini de l'impersonal. És a dir, que al final no és tan rellevant saber si no hi ha res o si hi ha tot, perquè entre el no-res i el tot hi ha una similitud molt gran, gairebé diríem essencial, a saber que tot és el mateix. És a dir, el no-res és idèntic en si mateix i l'ilià, és a dir, aquesta cosa homogènia, també és tota la mateixa cosa. Torno enrere, l'experiència que deia al començament del desert, l'experiència del desert no saber en res de tot això, no saber. És a dir, l'experiència del desert és intempèrie, però no és experiència de l'homogeneïtat, no és experiència del buit, és experiència de la dificultat, de la manca d'empara, però en la qual hi ha una precarietat que ja apunta a alguna mena de relació. O sigui, el desert, dit en altres paraules, no és l'oceà. El desert no és l'oceà. El desert permet ser llegit com un pròleg
de la relació. Tal vegada no hi hagi final... O sigui, potser al final no hi ha relació, però en tot cas el desert és un pròleg de relació. En canvi, la totalitat no és pròleg de res, perquè és definitiva. La totalitat és la totalitat i punt, no hi ha res més. Bé, doncs aquesta seria la idea d'aquesta intempèrie metafísica que els deia. I ara passo a la segona part, que és sobre l'essència de la paraula. La pregunta que encapçala aquesta part és quina és l'essència del llenguatge, de la parla, si és que el llenguatge, si és que la parla té essència. Podria ser que no en tingués, o que no en tingués només una. En tot cas, si és, quina podria ser. Això que explicaré enllaça amb part del desenvolupament que hi ha hagut en la filosofia contemporània sobre la qüestió del llenguatge. Ja saben que la filosofia contemporània va començar posant molt d'atenció en la qüestió del llenguatge, precisament. Alguns dels grans filòsofs de la primera meitat del segle XX, Russell i Wittgenstein, sobretot Wittgenstein, doncs ho varen considerar com la gran qüestió filosòfica contemporània, i la pregunta que es feien era com era possible el llenguatge, com és possible el llenguatge. Aquesta era la primera pregunta, o sigui, la pregunta que va encapçalar el primer moviment que després hem anomenat de filosofia analítica. Es feia la pregunta com és possible el llenguatge i es buscava una estructura lògica que expliqués aquesta possibilitat. Es buscava una estructura lògica que donés compte de com el llenguatge fa aquesta funció de dir al món, d'anunciar al món. Aquesta aventura va anar de tal manera que el propi Wittgenstein, al cap d'uns anys, es va adonar que això de buscar una estructura lògica que expliqués el llenguatge no tenia solució i que més aviat el que observava és que el llenguatge col·loquial, el llenguatge normal, és un llenguatge molt ric, fins i tot tan ric que és a partir del llenguatge aquest natural que es poden explicar certes coses de la lògica i no a l'inrevés. I aleshores Wittgenstein es va començar a fixar amb el que serien els usos lingüístics. En lloc de buscar una essència lògica al darrere, es va començar a fixar en els usos lingüístics. De manera que el que es va produir, es diu de forma així una mica més academicista, que es va passar d'una anàlisi semàntica a una anàlisi pragmàtica. La semàntica es va anar canviant per la pragmàtica. La pragmàtica vol dir simplement això, que es veia com prioritari atendre no a l'estructura lògica del llenguatge, sinó a la manera com el llenguatge, en definitiva, és una acció i constitueix una acció. Era una filosofia de l'acció el que convenia. I en aquest sentit es va fer famós un títol d'Austin, de la seva obra més coneguda, un títol molt ben trobat, que deia així: com fer coses amb paraules. Com fer coses amb paraules. És a dir, que realment el llenguatge era una forma d'actuar. Per tant, el que s'havia de fer era estudiar quina era l'especificitat d'aquesta acció, quina era la naturalesa de l'acció que és l'acció lingüística. Bé, llavors, per tant, si mantinguéssim la pregunta quina és l'essència del llenguatge, aquesta pregunta estaria desplaçada cap a quina és l'essència de l'acció lingüística, quina és l'essència de l'acció lingüística. És a dir, quan parlem, què és el que essencialment fem? Quan parlem, què és el que essencialment fem? A aquesta pregunta hi ha hagut algunes respostes. Una de les més desenvolupades i conegudes és aquesta que va formular Habermas i Apel. Habermas i Apel són dos grans filòsofs contemporanis i bàsicament, sintetitzo, el que diuen és que a la pregunta quina és l'essència de l'acció lingüística cal respondre que l'essència de l'acció lingüística és allò que ells anomenarien l'acció comunicativa. L'acció comunicativa, és a dir, és clar que hi ha moltes maneres d'utilitzar el llenguatge, hi ha diverses accions lingüístiques, però ells consideren que n'hi ha una que és la primordial,
que n'hi ha una que és com el pal de paller, que no està al mateix nivell que les altres, sinó que és la més originària. I aquesta l'anomenen, sobretot Habermas, l'acció comunicativa, també Apple, l'acció comunicativa. L'acció comunicativa, aquí és difícil trobar, perquè en principi aquesta expressió la podem trobar en molts llocs, però ells li donen una significació conceptual específica. Acció comunicativa significa que et dirigeixes amb l'altre, et dirigeixes a l'altre, i en dirigir-te a l'altre ja hi ha incorporat aquí el més essencial. Et dirigeixes a l'altre i en dirigir-te a l'altre ja hi ha incorporat el més essencial. I què és el més essencial? Doncs diu Habermas, l'emancipació. L'emancipació, és a dir, a més una frase d'una de les obres primerenques de Habermas, que és una frase molt plàstica, jo trobo ben trobada, diu: amb la primera paraula l'emancipació va entrar en el món. Això vol dir que la primera paraula és: jo em dirigeixo a una altra persona, a un altre home, i en dirigir-me a ell ja l'estic tractant com a subjecte lliure. Ja l'estic tractant com a subjecte lliure. Si no ho faig, és que aleshores allí no es dona aquesta acció comunicativa, és a dir, allí hi pot haver llenguatge, efectivament, però aquest llenguatge no està expressant la seva essència, no està expressant la seva originalitat, la seva arrel. Per tant, la idea de Habermas és que, òbviament, l'acció lingüística no és una acció merament estratègica, sinó que ella mateixa ja està carregada moralment, ja està carregada èticament, com es vulgui dir. Per això el que li cal és simplement veure quines són les coses ja implícites en l'acte lingüístic. És a dir, que no és que sobre l'acte lingüístic després s'elabori una ètica, sinó que es treu una ètica de l'acte lingüístic mateix. Aquesta és una mica la filosofia habermasiana. Naturalment que, tot i que això ha fet forat, o sigui, això s'ha tingut molt en compte, si un mira com es parla del llenguatge i què es diu moltes vegades quan es parla del llenguatge, se n'adona que una altra de les possibilitats que hi ha a l'hora de respondre què és l'essencial del llenguatge és efectivament la comunicació. Avui també es parla avui ja fa temps de la societat de la informació i de la comunicació. Quan es fa així, moltes vegades la comunicació no s'entén en sentit habermasià, sinó que s'entén com a intercanvi d'informacions. Llavors, això ha vingut afavorit tant pel tema de la informàtica, de la informació informàtica, com també per alguns paradigmes biologistes que funcionen quan s'explica que tot organisme viu bàsicament consisteix en un intercanvi d'informació amb el medi. Llavors, entre això biologista i el món informàtic s'ha donat molta força a aquesta idea que comunicar-se és intercanviar informació que va d'un costat cap a l'altre. Jo crec que això evidentment és més pobre que la idea de Habermas, però s'ha de tenir en compte i tampoc es pot menys tenir. S'ha de tenir en compte com una possibilitat, és a dir, que a la pregunta quina és l'essència del llenguatge es pogués dir que l'essència del llenguatge bàsicament és l'intercanvi d'informació. Ja dic, i tota la biologia, o part de la biologia o d'alguns paradigmes s'hi podien afegir com a aval. Jo, tot i això, em continuo fent la pregunta quina és l'essència del llenguatge, i trobo una resposta distinta. Distinta no només aquesta darrere que acabo d'esmentar, sinó també a la habermasiana. És potser una mica estrany que jo digui això, però penso que es pot argumentar, i hi ha arguments que es poden tenir en compte. No dic que siguin concloents, evidentment, no hi ha res concloent, però són arguments que es poden tenir en compte. Jo crec, per no demorar-ho, això, que l'essència del llenguatge és l'empara, precisament en relació amb el que explicava abans. És a dir, que la naturalesa essencial de la parla, de la paraula, l'essència de la paraula és l'empara, el cuidar, el resguardar, el protegir. De fet,
podria desgranar una mica i dir que són com dos moments, la pregària i l'acollida, perquè el resguard és l'acollida també, la pregària i l'acollida. És a dir, per què hi ha pregària? La pregària és com una demanda, però és que la pregària està implícita en la situació de desemparança. És a dir, el que està desemparat, el que se sent desemparat, ja prega. O sigui, pregària i precari tenen la mateixa arrel. La desemparança porta al prec. És per la desemparança que es prega, que es demana. I a la demanda, aquesta pregària, doncs pot respondre l'acollida. De manera que l'arxigest, el gest originari, la paraula més fonda, aquella que exemplifica l'essència del llenguatge, seria una paraula d'acollida, no una paraula de transmissió d'informació, no tampoc una paraula d'emancipació de l'altre, sinó una paraula de protecció. I em sembla que és com molt ric el fet que encara, sortosament, en el llenguatge col·loquial, nosaltres tinguem expressions freqüents, encara que són ja automatismes, com aquesta. Quan trobes amb algú li preguntes com estàs. Com estàs no demana un intercanvi informatiu. És la primera salutació, però és casual que quan trobes algú la primera paraula sigui com estàs? Estàs bé? O sigui, clar que és un automatisme, però podria no ser-ho i segur que en el fons no ho és. Com és que dius com estàs? O sigui, si com estàs és sincer, és franc, és una cosa magnífica, o sigui, no crec que sigui menor. I el com estàs s'hi afegeix el Déu vos guard. O sigui, el Déu vos guard cada vegada ja és més inusual. Déu vos guard, però està bé Déu vos guard. O sigui, penses, què hi pot haver millor que el Déu vos guard? Perquè és que Déu et guardi. I què pot haver millor que Déu guardi? I òbviament la pregunta és, i per què t'ha de guardar Déu? T'ha de guardar perquè no està... Vull dir, i és aquesta desemparança, llavors tu dius que Déu et guardi, o sigui, és que et cuidi, que et sentis... O no és això? El Déu vos guard avui s'està substituint pel cuida't. No està malament, jo crec que no està malament, o sigui, és una derivada perquè va en la mateixa línia, vull dir, l'esperit es manté. Jo el que he pensat és que hi hagués hagut d'haver una cosa intermitja, perquè abans que tu et cuidis hi ha una cosa millor, que és que et cuidin. O sigui, jo ara, després que et guardi Déu, hagués dit que et cuidin, perquè què vols més que et cuidin, no? O sigui, home, tu també t'has de cuidar, però bé, estem aquí, en aquesta cosa. Com es podria, això només ho aniré apuntant, com es podria mirar de recolzar, d'enriquir, enriquir no, jo crec que és prou rica, però com es podria això, fer de manera que aquesta tesi no semblés una opció com molt treta de la màniga. Fixem-nos, per exemple, amb el cant, que aquest matí s'ha parlat de la cançó, doncs amb el cant. També una dita popular diu qui canta el seu mal espanta. Això és veritat i té a veure amb el que estic explicant jo. És a dir, aquest mal que s'espanta és aquesta intempèrie que a vegades està... I cantar és tirar endavant. És malgrat hi ha un aspecte d'acolliment i d'una certa seguretat, d'una certa escalfor que produeix el cant i la música. Efectivament, el cant no té una funció enunciativa del món, ni tampoc exactament de comunicació. Hi ha uns versos que em vaig trobar d'un poeta italià que es diu Pascoli, que diuen així, diu: passen nens, un balboteig de plor, passa una mare, passa una pregària. La mare és com una pregària i de fet en aquest d'allò es parla de les paraules, és com són les paraules de la mare, el xiuxiueig de la mare, és com un cant que apaivaga i que
calma el plor dels nens. I en una novel·la d'aquest escriptor que ara és força llegit, que es diu Coetzee, una novel·la que es diu Desgràcia, aquest escriptor diu, va ser una grata sorpresa trobar-me això, diu: l'origen de la parla radica en la cançó, i l'origen de la cançó, diu, i l'origen de la cançó en la necessitat d'omplir amb el so la immensitat i el buit de l'ànima humana. Aquest buit en el qual, aquesta intempèrie, diria, no? En el qual es troba l'ànima humana, és omplerta per la cançó, per la cosa, pel llenguatge en forma de cançó. I, per no només citar coses literàries, Deleuze, un autor contemporani també bastant llegit, que va per altres camins totalment diferents d'aquest que estic jo ara esmentant aquí, curiosament, però, fa una apologia molt maca del ritornello, que és en italià una cançoneta, i descriu exactament aquesta situació. Diu, hi ha un nen que té por i es queda paralitzat, la por el paralitza. Llavors diu, i en aquesta situació el nen comença a cantar, i llavors quan comença a cantar comença a caminar. O sigui, a la paràlisi provocada per la intempèrie, la por i la por, doncs la cançó serveix per tirar endavant. L'essència de la parla tindria a veure amb la cançó, amb l'efecte que fa la cançó. Podria també esmentar, però això només ho enumero i ja no dic res, que darrere de la informació, més és cosa sabuda, darrere de la informació, és a dir, de l'intercanvi informatiu, hi ha una cosa més fonda, que és la formació. És a dir, informar vol dir formar. I per tant s'hauria de veure de quina manera la paraula que informa, de fet, és una paraula que forma. I la paraula que forma no és una paraula només que procedeix per intercanvi d'informacions, sinó d'una altra manera. Però això, dic, només ho deixo només ho apunto. La paraula que forma és una paraula que té també com a prefaci l'acolliment i que usa les paraules per orientar, per il·luminar, per donar claror a l'ànima. Hi ha una anècdota, aquesta sí que la vull dir, que estem aquí a Montserrat, de l'abat Teodor. Diu que hi va anar un germà, va anar-lo a veure per demanar-li consell, i doncs quan el va veure no li va voler dir res a l'abat Teodor. O sigui, se'n va anar sense que l'abat Teodor no li dirigís la paraula. I després, quan aquest se'n va anar, un dels seus companys li va preguntar com és que no li havia dit res, i l'abat Teodor diu que va respondre: no he volgut dir-li res perquè es donava molta importància i es gloriava de paraules vanes. I dius, diu paraules rares. És això que fan avui a tot arreu, que s'inventen paraules, el tema aquest de la innovació. Les paraules que cuiden no són paraules rares en general. Les paraules rares fan altres funcions, però no cuiden, no tenen a veure amb això. També, ja que estem aquí, és curiós que en la regla de Sant Benet, una de les coses que més preocupa a Benet és el murmuri. És a dir, com és que el murmuri és la cosa que... perquè la regla és relativament curta i el murmuri surt 2 o 3 cops. Per exemple, diu, sobretot que no es manifesti el mal de la murmuració per cap motiu, sigui el que sigui, ni amb la més petita paraula o senyal. I després em fa molta gràcia que parla un altre cop del murmuri amb la qüestió del vi, perquè es veu que no hi havia manera de fer que bevessin menys vi els monjos. I diu, encara que llegim que el vi no és gens propi de monjos, amb tot, com que als nostres temps això no se'ls pot fer entendre, almenys convinguem a no beure fins a la sacietat, sinó amb moderació, perquè el vi fa claudicar fins i tot els savis. O sigui, beveu poc. No es pot fer que no beguin, però continua, diu, però si les condicions del lloc fan que no es pugui trobar ni la quantitat esmentada, és a dir, si hi ha mala acollida aquell any, què hi farem? Sinó molt menys, o no gens, que beneixin Déu els que viuen allà i que no murmurin. Continua, sobretot que advertim això, que evitin les murmuracions. O sigui, realment només no provocava el vi, sinó el murmuri. Què és el murmuri? El contrari de la paraula, que acull.
perquè la paraula que vull és una paraula franca, és una paraula directa, és una paraula sincera, és una paraula sencera. O sigui, la sinceritat és el ser sencer, és a dir, el dir les coses, no dir totes les coses, sinó en allò que dius ser tot tu. Llavors, el murmuri, en canvi, s'amaga, diu les coses a mitges, no es diu a la cara. Això significa que si el murmuri és el contrari de la paraula, l'essència de la paraula va en la línia de la franquesa, de la sinceritat i del cuidar. Curiosament, això de Benet connectaria amb una de les preocupacions del darrer Foucault, amb això que deia abans de la cura de l'ànima, perquè a Foucault també, això molts els ha desconcertat, li sembla una gran cosa que els filòsofs grecs haguessin posat èmfasi en això que ells anomenaven la parresia, que és el que nosaltres entenem per la franquesa, és un parlar franc. Parlar franc, quina gran cosa. La franquesa no tampoc té a veure exactament amb la precisió de la informació que es dona, sinó què valores que l'altre sigui franc. Aquesta cosa. Doncs, la franquesa també seria una manera d'indicar el camí pel qual s'ha de buscar l'essència del llenguatge. I jo crec que trobaríem arguments per això que estava explicant abans. Haig d'anar acabant. Perquè el Francesc ja m'està dient que em queda molt poc, un minut. Parlaria del silenci, o sigui, per què el silenci és eloqüent, per què l'eloqüència del silenci fa que el silenci sigui també un argument per enfortir la tesi que he explicat abans. Parlaria també de la idea del tacte. Quan es parla de llenguatge es parla de vegades del contacte. Doncs bé, quan es parla del contacte ens hauríem de fixar en què significa tacte. Parlar en contacte, parlar amb tacte, tenir tacte en parlar. Què significa això? I acabaré amb una última cosa, que això sí que això ho vull, pràcticament ho vull llegir, perquè és com una mena de corolari del que he explicat abans. Això ho llegiré per no allargar-me. Feuerbach, Marx, Nietzsche i Freud han insistit de diverses maneres en el fet que la idea de Déu és una projecció no només feta, òbviament, per nosaltres, sinó de nosaltres mateixos. Feuerbach, tot i que comença essent un hegelià, procedeix després a la inversió que més tard heretarà Marx. Diu ell, dona-li la volta i tindràs la veritat. El saber de l'home sobre Déu no és sinó el saber de l'home, el saber que l'home té de si mateix. Aquesta és la tesi clàssica d'aquests autors quan fan la crítica de la religió. És a dir, que la religió seria en definitiva una projecció antropomòrfica. Jo a vegades he vist que per respondre a això s'intenta dir que no tenen raó. El que em pregunto és què passaria si se'ls digués que tenen raó? O sigui, i si resulta que és veritat que nosaltres projectem, diguem-ho així, en Déu alguna cosa que és pròpia nostra, però no ens quedéssim aquí, és a dir, i què voldria dir això? O sigui, també, per què això necessàriament és una objecció? Per què és una objecció? És a dir, que Déu sigui una projecció de nosaltres mateixos, per què és una objecció? En una carta a Hugo Boxell, Spinoza va escriure que, una cosa, era molt llest aquest home, el Spinoza, el Sàvio sap més que jo, Spinoza va escriure, això diu, si un triangle parlés, diria que Déu és triangular. Spinoza diu, si un triangle parlés, diria que Déu és triangular. 2 segles i mig més tard, Franz Rosenzweig, el que he esmentat abans, diu, respecte a això que deia Spinoza, diu, el triangle, si pogués parlar, diria que Déu parla. Ara bé, i com parlaria Déu, seguint la idea de Rosenzweig? Sens dubte, el major anhel seria que ho fes segons l'essència de la parla humana, que parlés no pas per discursejar ni per dir com és el món i quines són les seves lleis, sinó més aviat en el sentit de l'empara, l'arxigès de la paraula humana. També tradicionalment s'havia dit Déu t'empari. La paraula de Déu és empara i l'empara és Déu. Guardar vol dir mirar amb atenció i vol dir també tenir cura. Guardar és prestar atenció, cuidar, respectar, vigilar, que no s'esdevingui un dany.
guardar i esguardar i resguardar. Són paraules que expressen la nostra manera fonamental de ser. Les paraules més senzilles, diu Emerson, no sabem què signifiquen excepte quan estimem i aspirem. Una frase que recorda molt directament el que diu Sant Pau. Ens podem imaginar, crec, anomenant totes les coses de l'univers, és a dir, dient totes les coses que hi ha al món i tenint teories per tot, i experimentar tanmateix la mateixa petitesa i desemparança, només apaivagades per la paraula amiga que no exhibeix la veritat dels fets, sinó que transmet l'abraçada de l'ànima. I aquí ho deixarem.